Bon dia des de Solsona, benvinguts a la primera etapa que farem de Tour de l'Hort durant aquest pont. Estem a dissabte i, com veieu, estem a Solsona, vale? I avui farem la primera etapa de Tour de l'Hort que tenim planejada. He dit la primera etapa, però és la número 2, vale? O sigui, farem la número 2, 92 quilòmetres i 2.800 o 2.700 de desnivell. Ara ens estem fent, doncs, una mica d'avena, vale? Un porridge amb una mica de mel. I com que no tinc res més en tota la furgoneta, ens en anirem a fer el cafè i el croissant. Per aquí tenim la nostra bici, vale? La Megamo. Ara, quan acabem de menjar aquesta avena, doncs ens anirem a preparar totes les coses vestint-se. No sé si fa bastant fred, tot i que fa un bon dia, fa un bon sol. Que estava bullint ja la llet. Merda, m'he despistat. No m'enrotllo més, me'n vaig a menjar, ens preparem i ens veiem ara. Ja ho tenim quasi tot a punt, vale? Per aquí ens falten doncs les botes i les ulleres, que mireu, estrenarem les botes de Sirocco, que estan molt xules. Tenim la bici per aquí ja. I em sembla que per parar pel cafè pararem més endavant i arrencarem, perquè si no, no sé quina hora és ja, deuen ser... Molt bé, cotxe fent drift aquí. Són les 10 del matí, així que anirem tirant, que si no farem bastant tard. A veure, amb calor sembla ser que avui en farà, així que no ens agafarem res d'abric, vale? I ens preparem i marxem, va? Acabem de sortir de Solsona i això ja puja, 7%, 6%, ara estem a 4%. Mireu, és que en un moment ja hem pujat bastant, Doncs res, seguim, va! Ja estem quasi a dalt del primer port. Ara vindrà una baixada i ja enllacem amb el segon, o sigui, aquí no hi ha res de pla. És tot pujada i baixada. Si veiéssiu el perfil, fliparíeu. Arribem a dalt i baixadeta guapa per refrescar el cos. Deixem enrere la collada de Clarà i ara tornem a pujar, Això no para. Una bona baixadeta, baixades amb 11%, pilles velocitat, Vinga, va, un portet d'uns 12 quilòmetres, a uns 700 de desnivell. Buah, portillo guapo ara, Vinga, va, ara en tenim per estona. Mireu, mireu. Vinga, va, doncs em trauré les ulleres i cap amunt, no hi ha altra. Coll de Serra Seca, cap a la butxaca, sí senyor, ha costat. És molt dur, bones vistes, això sí, mireu. Són una passada, la veritat. Vull dir, valen molt la pena aquestes vistes. S'ha patit aquest, però bueno, ja tenim foto, doncs amb l'estàtua aquesta, no, del Coll de Serra Seca, em sembla que es diu. És que no hi he pujat mai per aquí. Bueno, aquest l'havia fet fa molt temps amb un amic i... vaya tela. Ara toca una bona baixadeta, farem el tercer port, que un cop arribat a dalt farem una mica de baixada i ja enllaçarem al Montnou, que serà el coll pata negra d'aquesta ruta. Vale? Seguim, va, us vaig informant. Encarem ja el tercer port, 7 quilòmetres, amb 500 de desnivell i ja després d'aquest una petita baixadeta i ens anirem al quart, que serà el Montnou, que serà el Pata Negra. Aviam si trobem alguna cafeteria o alguna per fer una paradeta, perquè no estic trobant res. Arribem a dalt, Monte Timoneda. La veritat és que vaig emboscada, un 18% allà així amagat. Molt dur, Però bueno, ara ens anem a fer una petita baixadeta i ja per l'últim port, que és el Montnou, i m'he deixat la GoPro encesa i em queda un 30% de bateria, així que no m'enrotllo. Us deixo i ens anem a pujar a l'últim port i un cop estigui dalt ens tornem a veure. Ciao! Arribem a dalt del Montnou, el port més dur que he fet mai. Un pilot de quilòmetres, amb gravilla, amb grava super suelta. Havies de fer equilibris, vull dir, era molt dur després d'aquests últims quilòmetres del 11-12%, 15%, o el 18% aquest últim, molt dur, el port més dur que he fet mai. Hem arribat a dalt, vale? Per aquí ho teniu. No hi ha cap cartell ni res per aquí dalt, però bueno, ja sé que he arribat aquí dalt, així que em serveix. I res, ara ens anem cap a Solsona, cap aquí, doncs que mireu com està el camí. O sigui, en teoria el track és cap allà, vale? Me'l vaig fer ahir. I bueno, no sé, allà on ens porta doncs aquest camí i ja si trobo algun lloc per menjar alguna cosa, que ja m'he menjat tots els gumis i només em queda un gel. Vinga, va, seguim. Gent, ja estem a la furgoneta i hem acabat la segona etapa del Tour de l'Hort. Quasi 5 hores d'etapa, 100 quilòmetres, que m'ha allargat una mica, eren 92, vale? 2.800 de desnivell. Per aquí teniu doncs, la foto Strava, com sempre us deixo doncs, a TikTok. Ens en anem
a buscar alguna de dinar, que són les 4 de la tarda, ens anem a dutxar una mica aquí amb aigua, em sembla que podré, i res, deixeu un bon like, subscriviu-vos perquè l'etapa d'avui, vaya tela. L'ho dit, ens anem a comprar una mica de menjar, no sé com haurà sortit aquest vlog, vale? Ja m'ho revisaré, no sé com ho editaré tampoc, espero que se senti bé, vale? L'ho dit, vaya tapón, vaya dia brutal, però molt dur, la veritat. Pujades amb 20% de gravilla, se m'ha fet molt dur, quasi cap lloc per parar a fer un cafè, ni que sigui. Només hi havia la xurreria doncs, a dalt del Coll de Jou i estava tancada. Vaya, un xurros me'ls hagués apretat bé allà dalt, L'ho dit, que m'estic morint de calor aquí a ple sol. Gent, doneu un bon like al vídeo, vale? I demà toca doncs, la tercera i la quarta, i després el dilluns la sisena. Vinga, va, deixeu un bon like, que això s'ho mereix. Ciao, i mil gràcies per arribar fins a aquesta part del vídeo. Adéu!